Benvinguts de nou. Avui, al canal de Roses 23 d'abril, us portem la resposta a la gran pregunta: quants diners puc guanyar per Sant Jordi? Seria molt agosarat per la nostra part parlar-vos de xifres exactes, però el que sí que podem fer és donar-vos alguns consells i dades importants. Nosaltres recomanem fer parades de 2 o 3 persones, a no ser que sigueu a alguna escola. Nosaltres també recomanem que compreu 150 roses per persona que hi hagi venent activament a la parada. No en compreu més del compte, perquè l'èxit és que la diada de Sant Jordi no us sobri cap rosa. Les roses les heu de vendre al preu del mercat, que sol estar entre 2,5 € i 6 €. I per últim podeu donar un valor afegit, com per exemple regalar caramels, punts de llibre o altres manualitats que se us acudeixin. Un altre factor important és saber a quin lloc posarem la nostra parada, sobretot per saber quina quantitat de roses comprarem, perquè a més afluència de gent, més roses en vendrem. A més, és molt i molt important l'actitud que tindrem envers la nostra venda. Amb tot, anem a fer números. Imagineu que poseu una parada amb 2 persones venent activament. Per tant, comprareu 300 roses. Si les compreu a un preu mig de 1,25 € i les veneu a un preu mig de 3 €, haureu guanyat 510 €. D'altra banda, si complementeu la vostra venda amb 100 roses de colors que comprareu a un preu mig de 1,80 € i les vendreu a un preu mig de 4 €, haureu guanyat 220 € més. Si sumem aquestes quantitats, haureu aconseguit fins a 730 €. Això és una pasta. Per tant, no tingueu por i animeu-vos a muntar la vostra parada de roses amb Roses 23 d'abril. Ja veieu que és molt fàcil recuperar la inversió i, a més, guanyar molta pasta en només un dia. I recordeu, tots fem Sant Jordi.